L'origen de la dansa, impossible, no es pot saber. Per atenció, no es pot saber per una raó. És a dir, en quin moment l'ésser humà es converteix en un ésser humà? És a dir, a veure, quina diferència hi ha entre els éssers humans i la resta d'espècies animals? Que els animals viuen al món, claríssim, no? I els humans no és que visquin al món, sinó que creen el món amb el que viuen. Aquesta seria la diferència. Pero la idea inicial para nosotros es hacer 6-7 fragmentos, ¿no? Que van salpicando el vídeo. El tema de los 20 años, el álbum fotográfico, y como la danza es como la vital, ¿no? Pues nos parece interesante ir por una propuesta visual. La dansa tradicional per mi és un llenguatge de dansa. La barreja dels moviments del cos amb una música concreta per una gent d'una comunitat té un valor de fer-les aquell dia, no? És la cultura, és la tradició d'un poble, és el pensament d'una gent, és la vivència d'una comunitat. Però també és una manera de ballar i, per tant, és dansa. És una disciplina artística que el que pretén és vehicular o expressar sentiments o comunicació. De fet, és un diàleg constant que tinc amb mi, amb els altres, amb l'espai, amb la paret. No hi ha cap frontera, tampoc, que separi el que és i el que no és tradicional. Senzillament, dansa. I no té... La paraula tradicional no la... Jo quasi que estic per treure-la. La trauria quasi bé. Al començament sí que m'agradaria que fos molt net, que es veiés el punt pla, que es veiés el taló, punta i taló. Però el que sí que està clar és que des del moment mateix en què l'ésser humà va rebre aquesta mena de qualitat, no únicament de viure al món, sinó de crear-lo, està clar que va entendre que el seu cos significava. I que aquesta significació que el seu cos tenia i que ell d'una forma o altra intuïa, doncs li servia bàsicament per ballar. Hi havia 4 alcaldes que formaven tots els municipis. Hi havia una entitat que encara segueix treballant, evidentment, que és el Consell Cultural de les Valls d'Àneu. Hi havia també una implicació molt clara dels serveis territorials de cultura a Lleida i tots junts va semblar que havíem de fer alguna cosa per la dansa. El Dansàneu representa pel Consell una de les moltes activitats, de les més potents, que durant un temps es generen a les Valls d'Àneu, que s'inicien amb el que és la recuperació del patrimoni documental primer, després etnogràfic, l'Ecomuseu, i el 92 neix aquesta perla de la cultura popular que és el Dansàneu. Encara com sones, vell acordió. Inicialment hi ha més dansa-espectacle perquè venen balladors d'arreu del territori. Abans, quan tocàvem, ho fèiem tots dos. Al fons les ovelles, les vaques i el gos. Davant de la casa, els vespres... Part, diríem, de formació arranca molt més segura i avui és un dels eixos vitals d'aquest Dansàneu. Formació per retornar com a patrimoni les danses que s'havien perdut, però també la formació entesa com a eina de creació. Creació en el sentit d'innovar a dins del món de la dansa tradicional amb estètiques, amb llenguatge,
amb criteris, amb idees diferents. I a partir d'aquí, de seguida, vaig agafar la directa, el segon any que ja hi vaig ser-hi físicament. Vaig començar la directa per aquesta història de dir la gent ha de ballar, ha de tenir el moment al llarg del curs on ell pugui expressar el que ha après durant el dia i no expressar repetint la dansa que havia après durant les sessions de classe que havia tingut, sinó que a la nit ell, sentint una música que igual no era la que havia après, pogués fer servir algun gest, algun moviment, alguna mirada que havia tingut amb un company o una companya i que a la nit pogués deixar anar aquest cos que tan clar ho té ell. A mi, si em permeteu, a mi el que a vegades em solivianta és aquesta mania de pensar i de fer pensar que la dansa és una forma d'expressió d'algun tipus d'interior. Ho és, però sempre ho és, bàsicament, per constatar fins quin punt aquest interior no té cap mena de sentit, sinó és com el resultat, no com la font, sinó com el resultat de la seva voluntat de comunicar-se amb els demés i amb els demés subjectes del seu entorn, encara que no hi siguin. Jo diria que en aquests 20 anys, evidentment, hi ha hagut moltes persones que han sigut ments i cors molt abocats al projecte d'Ensàneu, no? Perquè sense la suma de tots i tothom no seria el projecte viu com és ara, no? Alumnes, professors, gent de visita que hi va cada any. Molta gent és la suma de la importància del D'Ensàneu. Sobretot aquesta implicació amb les persones del territori a despertar, diria jo, la sensibilitat per transcendir, justament. Des de revistes especialitzades de l'agrupament d'Esbars, que han fet publicacions fruit del treball que es feien allà, el mateix llibre dels Valls del Pallars, de la Rosa Mas, que es pogués editar dins de l'editorial El Mèdol. El Lluís Puig en va fer un altre. Els músics i la seva participació em penso que transcendien la mateixa voluntat del D'Ensàneu, creant complicitats entre la mateixa població. D'aquí neix un grup de música del territori que es diu Quina Creu. Diversos discos de músiques i balls, alguns d'ells gravats en directe en els propis equipaments d'Esterri d'Àneu. Podríem parlar de d'altres realitzacions que surten fins i tot del D'Ensàneu. Isil mateix és un municipi molt petit on amb en Jaume Arnella, en Joan Figueres i algú més es fa tot el treball de recuperar els balls que s'hi havien ballat i aplicar-los la nit de Sant Joan durant la festa de les Falles. D'Ensàneu també vol dir modernitat i contemporaneïtat. No pots comptar amb una idea preestablerta, això seria una primera premissa meva, no? I amb el temps vam anar veient la necessitat de que perquè es produeixi aquesta dansa també hi ha un factor que no es pot deixar de banda, que és la tècnica. Tu tens uns alumnes, hi ha una demanda, i a partir d'aquests alumnes i a partir d'aquesta demanda, i evidentment a partir d'una estructura que tu fas de cursos i de continguts que passaràs, però sempre des d'una opció oberta. Vull dir, és una evolució constant o molt... que ja va, és intrínseca amb el mateix format del D'Ensàneu, no? Vull dir que cada classe és diferent i si tu fas unes danses del Lluçanès avui, demà continuaràs fent danses del Lluçanès, però ja hi haurà alguna que també s'haurà mogut. I des d'una opció d'oferir possibilitats als alumnes de que descobreixin
maneres noves d'usar el cos. I per tant poder expressar més coses, no? Tenir més eines per poder després ballar i dir més coses quan balles, no? Amb el teu cos. És un moviment constant, el que més m'agrada és això, no? Que no para. I que la reflexió es fa en moviment també, saps? Que no... ¿Va bien o hacemos más propuestas? Insisteixo que tocant-ho amb el Ferran canviarà, eh? La dansa, aquí hi ha oportunitat en què el cos pot arribar a intuir les seves possibilitats, encara que sigui per la comunicació només. I per tant, és la manera com l'ésser humà entén que és un cos. Un cos que té un darrere, un davant, un sota, un abans, un després, un altre cos amb el que es mira. Clar, tot cos sempre és el mirall d'un altre cos, com abans estava dient quan parlava que tothom balla sempre amb algú. I, evidentment, la dansa és l'oportunitat amb la que l'ésser humà rep aquesta mena de constància, de que té un cos, i que aquest cos és l'instrument, és l'únic instrument que té per comunicar-se amb el món que l'envolta, amb l'univers. Ens ha interessat més és aquesta capacitat de poder portar personatges que estan vinculats en aquest fet de la dansa en concret d'aquest repertori i que ells expressin ballant i ensenyant a ballar aquella dansa a la seva manera, als seus criteris i a la seva manera de fer. El Dansàneu és un punt de trobada on conflueixen el moviment i la música. Per mi el Dansàneu ha influït de moltes maneres. D'una banda, ja ho he dit abans, és una qüestió d'entendre la dansa tradicional d'una manera molt més extensa, situar-la en un context que igual no la tenies. Situada, ballaves un ball perquè et deien que l'havies de ballar i era tècnica pura i dura. I per mi, el anar al Dansàneu em va permetre descobrir que no era només tècnica pura i dura, sinó que totes les coses tenien un perquè. Porto 6 anys fent classe de dansa-teatre amb la Mercè Boronat, classes de tècnica, de contact, contemporani. O sigui que m'ha despertat un interès i una curiositat. Una gent que puja per ballar i d'entrada per ballar dansa tradicional i se'n donen compte que el que hem de fer és el que s'ha de fer cada dia quan et lleves, que és bellugar-te, veure quin cos tens, veure com et vesteixes, veure com et desplaces d'un lloc a l'altre i sobretot no deixar de moure't. El moviment és el que produeix les coses, no? I sobretot fer salut, o sigui, em serveix per curar-me a mi mateixa, no? Perquè l'activitat mental afluixi i perquè el meu cos es pugui alliberar, pugui fluir, pugui moure's d'una manera més sana. O sigui, el que fan Dansàneu és justament tradicional. És a dir, inventar, crear, innovar, perquè la tradició és això. Les tradicions no són una cosa fixada. El que és tradicional és que aquesta cosa fixada mai estigui en repòs. No li sigui donada la característica de la fixació. Sempre està canviant, modificant-se, mutant.
territori per un és allà on té les arrels, o bé ha estat d'aquell espai i el continua portant en el seu cor encara que marxi un dia de l'espai territorial. És que més que territori és el país. A Lledemont ets del país o no ets del país. I de sort cap a davall, quasi ja no ets del país. Encara es podria acceptar, però depenent així. Llavors el territori és una cosa supernostrada, o sigui, no és que siguem catalans, és que som d'Esterri. Esterri també n'estic molt content d'una cosa, que és anar a fer un curs de dansa on la Mare de Déu va perdre l'espardenya, com diria la gent del costumari. És una vall que té el riu, no? El riu Noguera, i llavors ja veus com mig amagats, hi ha unes muntanyes al voltant impressionants, no? Està una vall enclotada allà, no? Des de les muntanyes que hi ha al damunt d'Isil i el port de la Bonaigua fins a l'entrada de les valls formen un paisatge propi. Dins del que seria el Pallars Sobirà, podríem dir que les Valls d'Àneu tenen un paisatge propi per un caràcter que està fet entre tot, de persones, d'olors, de colors, d'aigua, de natura, de moltes coses. La gent marxa d'Esterri, marxa de les Valls d'Àneu, satisfeta, contenta, i recorda els espais, i recorda els olors, i recorda el riu, i recorda tots els pobles de la vall. Camí que va de la Casa de Colònies fins al poble, no? Aquell camí que ara ja és asfaltat, que abans era un camí de pedra i que a la nit quedava completament fosc i que et permetia una panoràmica del cel i sobretot de les planes de Son, l'església de Son. Il·luminen el campanar de l'església, no? I llavors està totes les fosques, bueno, totes les fosques no, però bueno, és allò tot. Llavors mires cap allà i pam! I jo la imatge que tinc és que sempre ja és un... que t'està mirant així, no? La llum. La llum que hi ha és un paisatge més nítid, més net, no? Tu veus els colors, crec jo, més com són de veritat. El riu, el fet de veure el riu Esterri, no? I associar-lo amb anar-te a mullar els peus. Que te re, i obri. Barrejar ja. Epa, canviar de tempo també. I endavant. Seguiu-lo. Aneu a endreçar les coses. Els records d'Esterri. Els records d'Esterri. Si no, no té sentit
que la música no sigui en viu. Perquè l'espai, el ballarí, el dansaire, es mou en un espai i quan tu poses una música que està gravada, alguna cosa grinyola, perquè no estan en el mateix espai. Aquest tindria per mi el primer, que és només amb mà dreta, per dir d'una manera, una línia melòdica. Tindria bastants silencis. Llavors, el silenci de vegades l'omplo amb el so aquest. És el que té el màxim volum d'informació. O sigui, la gent que administra el silenci en música és aquell que sap comunicar, és aquell que sap captar l'interlocutor i és el que sap. Ara em ve al cap una pel·lícula que es deia en castellà Música i làgrimes, on es veu com es rodaven les pel·lícules musicals, justament una en la que va intervenir Glenn Miller. I la imatge és fantàstica perquè el que es veu és com l'orquestra diguem-ne, fa la seva intervenció, fa la seva música amb el fons de la pantalla on es veuen els actors ballant. La qual cosa vol dir que en aquest context encara el cinema americà primer es ballava i després, a partir de les imatges del ball, es posava la música. Més que res perquè es vegi que aquesta mena de malentès realment tindria desmentits ben recents. Primer va estar el cos fent coses, inclús coses ordinàries o quotidianes, i després a algú se li va acudir posar-li música a sobre, o sota. De quina és l'idea que si es fa en el període del curs escolar una setmana de treball amb els nens i nenes de totes les valls que estan allà a l'escola, que era una bona manera que després puguin tenir aquesta continuïtat també en el dansàneu del juliol o de l'agost. Després de 20 anys, el trobar-te amb nens que vas tenir a P5 o que vas tenir a tercer i que ara ja són pares de l'escola Bressol i que porten el teu fill al dansàneu aquesta setmana. Però el que tinc són això, són imatges del Rubio, per exemple, que ens feia fer unes diagonals per allà, amb unes puntetes i uns saltironets per allà, que jo el primer dia que vaig veure allà dic, hòstia, això és molt bo. Si tu veus un nen quan acaba de néixer o l'escoltes a la panxa de la mare quan l'està gestant, és evident que el moviment hi és i que aquest moviment, depèn de com te'l miris i depèn de com t'hi posis, pot arribar a ser fins i tot art, no? Però sobretot el que és, ja ho veus, que és llenguatge, que és comunicació, ja sigui a partir d'un gest o ja sigui a partir d'un moviment. És realment aquell tipus d'elements que permet posar de manifest que hi ha una sola base cultural en tot l'ésser humà, en tot l'ésser humà, sempre, i a tot arreu, que és el seu propi cos. O sigui, tu pots haver nascut amb la cultura que et doni la gana, amb el país, amb l'època que vulguis, però tu pots, diguem-ne, i no et costarà gaire, per molt poc que t'esforcis, agafar ràpidament el registre d'una altra cultura pel que fa a aquest ús del cos, que és bàsicament el que ens unifica. És a dir, el que ens distingeix és l'idioma en el que parlem, però el que ens unifica és que al capdavall tots tenim un cos. O sigui, el cos és el mateix, entens? Per tant, jo crec que és bo que el dansàneu segueixi sent una punta de llança d'un camí que més gent i més llocs es van fent. Pot arriscar-se a ser l'avantguarda en aquest sentit de treball amb el que fa respecte a aquesta dansa tradicional, amb ganes de rebre-la, però de donar-la, no? De rebre-la d'ahir, però donar-la avui. Serà això, el dansàneu. No sé com visualitzat, però seguirà sent això.